El pavelló nou de la Roca del Vallès acull des d'aquest dimecres i fins diumenge la fase final del Campionat d'Espanya Infantil, amb els 8 millors equips espanyols enfrontant-se en dos grups pel títol de campió estatal. Una fase final amb 4 equips catalans. A banda dels organitzadors, el Balomano La Roca, també el CAC7 Balomano Granollers, el Futbol Club Barcelona i el Sant Quirze. Els Roquerols, però, fugen de favoritismes pel factor pista. La gran avantatge és que poden disfrutar més de les fases. És a dir, tenim a la família dels nanos a prop, als amics dels nanos a prop, que és una cosa que si haguessis anat a fora segurament no hauries tingut. Pel de més, no sé fins a quin punt ens pot beneficiar més. Anaitasuna, Carabanchel, Almeria i Sant Sebastián de los Reyes completen el cartell d'una competició que ha començat sumament igualada i on de moment han sorprès Carabanchel i Almeria. Pel que fa als nostres, el Granollers començaria amb victòria, mentre que els Roquerols ho farien amb un empat. Molt igualat de moment, molt igualat. Els resultats que hi ha hagut a priori segurament molt sorprenents tots, però és que són entre els 8 millors equips d'Espanya, o sigui que aquí ja no hi ha favorits, tot és a lluitar tots els 50 minuts i el que sigui al final. El fet de classificar-se fins a 4 equips catalans i que tots 4 s'unissin per demanar l'organització a casa d'aquesta fase final ha contribuït a que la Roca aculli aquest campionat estatal. Una bona experiència també pels equips que venen de fora, equips com l'Anaitasuna, que està gaudint d'una bona experiència a la Roca. Muy bien, pasando calor. Yo soy mediterráneo, pero los chicos no están acostumbrados, son del norte, estamos sufriendo el calor. Pero bueno, muy a gusto, es una gozada, la instalación es perfecta para este tipo de eventos y bueno, disfrutando del balonmano, que es a lo que venimos. Aquest dissabte a les 6 de la tarda i a 8:45 del vespre es disputaran les semifinals i el diumenge a 12:45 tindrà lloc la gran final, que decidirà el nou campió d'Espanya infantil.